Hola, bona nit. Comencem aquest programa que avui presentem des del Paraninf de la Universitat de València amb un tema de permanent actualitat, el de les sectes. Determinats grups d'inspiració mística i objectius fraudulents troben en la manca d'espiritualitat del món occidental el caldo de cultiu ideal per prosperar. Les estratègies d'aproximació als nous adeptes, però, són canviants i a voltes sorprenents. Benvinguts a Campus 33. El 28 de març de 1997, 39 membres d'una secta se suïcidaven a Califòrnia per viatjar en ovni darrere del cometa Halley-Bopp. Sota el record de notícies com aquesta, les sectes continuen sent un enemic silenciós i esmunyadís. Només a Catalunya hi ha encara 88 grups considerats sectaris i més de 53.000 catalans hi estan enganxats. El perfil de l'adepte no respon a un patró tancat, però solen ser persones joves i idealistes, insatisfetes amb la seva vida personal, poc arrelats a la societat i amb un punt d'ingenuïtat que els fa capaços d'arribar a entregar-se per una causa. I existeixen algunes característiques socials que fan més propens, diríem, o que hi ha un caldo de cultiu més facilitador de la generació d'aquest tipus de grups. No? Normalment són característiques doncs, de crisi social. No? Per exemple, quan va caure el mur als països de l'est, que van fer una transformació important, diríem, aquella situació de crisi és una situació procliu a la generació de grups, de líders que poden fer propostes, diríem, màgiques, de sortides, de veritats absolutes, que poden ser seguits per algun nucli de persones i, per tant, acabar generant un grup manipulatiu, una secta coercitiva. Your only chance to evacuate. I els líders, encara que no hi hagi un patró comú de comportament o de personalitat, acostumen a ser persones narcisistes, és a dir, que s'estimen molt a si mateixes, i amb un projecte, amb una mica megalòmans, amb un projecte, amb un gran projecte a portar a terme, no? Que s'ho creuen realment. No? I a la vegada també acostumen a ser persones amb bastant paranoiques o amb certs graus de paranoia, de por a l'entorn, a la societat en la que viuen, que pensen que poden ser perseguits per aquestes raons, per aquests projectes que ells tenen. La religió i l'esoterisme són els grans clàssics pel que fa a àmbits de desenvolupament de sectes. L'Església de la Cienciologia o la Càbala jueva, que compten amb la simpatia d'alguns rostres públics molt reconeguts, són dos bons exemples de com la fe, amb el suport d'una organització interna rígida i ferma, és suficient per guiar la voluntat de milers de persones. No obstant, aquests tipus de grups poden sorgir de qualsevol àmbit de la societat. Perquè sí, és cert que han fet el canvi d'una utilització d'unes estratègies més cruentes o més brusques, més fortes, amb una utilització d'estratègies més suaus, més subtils, no? Per tota la informació que la societat ha anat també difonent sobre aquests grups. I és cert que aquesta sutilesa doncs, els fa més difícils de detectar en aquest sentit. I fa més difícil també d'establir la frontera, sempre polèmica, entre la secta pròpiament coercitiva i manipuladora i el que serien grups que influeixen sobre els seus membres d'una manera intensa però no abusiva. Podria haver, i segur que hi ha ONGs o agrupacions etiquetades com a ONGs que a darrere de les quals hi ha grups sectaris. No? El vincle de la persona amb la secta és progressiu. Abans d'esdevenir un membre de ple dret i arribar a acceptar com a seves idees, ordres i actituds que no hauria acceptat mai, l'adepte passa per moltes fases. En alguns casos, fins i tot es fan rituals de bateig en què s'atorga al membre la seva nova titularitat dins del grup. Les primeres fases sempre són emocionals, no? Sempre són de guanyar, diríem, aconseguir que la persona es cregui totes les meravelles del grup, d'alguna manera s'enamori del grup, no? Dient també que quasi sempre darrere d'un adepte hi ha una història de desamor. És a dir, que moltes vegades abans de hi ha una història d'insatisfacció plena, una història de desamor. No? Per tant, la via emocional és molt important aquí. No? I una de les variables molt important també és l'aïllament de la persona. Una persona que aconsegueix aïllar del seu entorn social i cultural, familiar, etc., aïllada és molt més vulnerable i, per tant, és més capaç de ser influïda, diríem, el grup té més capacitat d'influir sobre ella.
I aquest aïllament és una de les condicions també sempre importants per acabar construint un adepte. Al contrari del que sembla sovint, l'objectiu econòmic no és la base d'una secta. El que busca el líder és el poder de manipular els adeptes perquè, quan l'aconsegueixi, podrà fer el que vulgui amb els diners que tinguin i fins i tot disposar de la seva vida. La millor manera de no caure en el parany i evitar que les sectes continuïn guanyant adeptes és l'educació en un pensament crític que ajudi a qüestionar-se qualsevol doctrina possible. Un dels arguments que més es fan servir contra la construcció de centrals nuclears és l'alt cost i la complexitat que comporta el seu desmantellament un cop que acaben la vida útil. Un equip de la Universitat Rovira i Virgili té obertes diverses línies d'investigació entorn d'aquesta problemàtica. Cinc anys de feina, gairebé 3 milions d'hores de treball i un cost de prop de 95 milions d'euros. Les xifres que envolten el desmantellament de Vandellòs 1 mostren la magnitud i la complexitat de l'operació. Va ser la primera central nuclear que es va desmantellar a l'estat espanyol i una de les primeres d'Europa. L'experiència és la base del Centre Tecnològic Mestral, una iniciativa d'Enresa, l'empresa nacional de residus radioactius en què col·labora la Universitat Rovira i Virgili i que investiga la manera d'optimitzar les tècniques de desmuntatge de plantes atòmiques. La universitat hi aporta el coneixement del territori i la capacitat d'estudi des d'una perspectiva multidisciplinar. Lo que se planteó es cómo mejorar esas técnicas, cómo no quedarnos parados en lo que ya sabíamos y estableció un acuerdo con la Universidad Rovira Virgili para poder aplicar el conocimiento de la universidad y entre el conocimiento de los técnicos de Enresa y la universidad hacer estudios de mejora de técnicas de desmantelamiento para mantener el nivel de este país en las cotas más altas en los temas de desmantelamiento. Des del centre s'impulsen diversos projectes d'investigació per aportar nous instruments als futurs desmantellaments de nuclears. Un procés en què primer es descontaminen totes les estructures i els materials i després s'enderroquen les instal·lacions. En los temas de descontaminación hay que profundizar en técnicas que te hagan las operaciones de descontaminación mucho más seguras para el personal que trabaja en ellas. Indudablemente siempre se hacen de forma segura, pero la eficiencia de las actuaciones en cuanto al tiempo que tienen que estar las personas que descontaminan o en ambientes radioactivos hay que minimizarlo. Desenvolupar un robot que mesuri la contaminació de parets i sostres i assajar amb diferents espècies de plantes que netegin de residus atòmics al sòl. Aquests són alguns dels darrers projectes del centre que també analitza l'impacte econòmic d'un desmantellament. Un desmantellament inclou moltes empreses, moltes persones i moltes activitats diferents i això vol dir doncs, que hi ha una sèrie de fluxos en el territori. Empreses que venen i s'instal·len allà durant alguns mesos, empreses que necessiten contractar personal de l'àrea, es necessiten subministraments que es poden incorporar des de la zona d'influència, etc, etc. I això doncs, genera una sèrie de reaccions en cadena des del punt de vista econòmic. El Centre Tecnològic Mestral es vol convertir en un centre de referència tant pel que fa a la recerca com a la formació de tècnics. Aquest coneixement és important doncs, perquè el període de desmantellament de centrals bàsicament va començar amb la de Vandellòs 1 i després li seguiran moltes altres centrals que estan ja previst que es desmantellaran, no solament a l'estat espanyol, sinó a la resta d'Europa. Llavors, Enresa té un interès evident en exportar aquest coneixement, aquestes tecnologies, cap a altres indrets. I nosaltres el que fem és ajudar a Enresa a millorar les seves tecnologies i els seus coneixements per poder abordar en millors condicions els altres desmantellaments que hi hagi previstos en el futur. L'aplicació més immediata dels coneixements obtinguts es farà quan es desmantelli la central José Cabrera a Zorita. Si juguéssim a endevinar quin és l'element que provoca una desigualtat més gran entre els joves, probablement pensaríem en la classe social o en l'àmbit cultural. Vet aquí, però, que una investigació de la Universitat de Lleida demostra que el gènere continua marcant la principal diferència.
espai patrocinat per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. A mi costa menys fer-me amb un noi que fer-me amb una noia. Amb una noia em costa més entrar i parlar. Escoltar la veu dels adolescents per saber què pensen d'ells mateixos és el punt de partida de l'estudi d'un equip de sociòlegs de la Universitat de Lleida. La investigació ha analitzat les diferències socials i culturals entre estudiants d'ESO de tres instituts lleidatans, com aquests de l'IES La Caparrella. En un primer moment, les hipòtesis, els objectius nostres eren pensar que les diferències socioculturals, les socioeconòmiques, les classes socials, la diversitat cultural eren els elements més fonamentals d'aquesta diversitat, aquesta fins i tot més que diversitat, desigualtat. Però finalment el leitmotiv, la variable més important que hem obtingut ha estat el gènere, és a dir, la construcció social sobre el sexe, la diferència entre nois i noies. Aquesta desigualtat entre noies i nois a l'hora de configurar la pròpia identitat s'explica per tot un seguit de processos educatius, familiars i socials. En l'àmbit escolar, per exemple, la dona té molt poca presència als llibres de text. Per tant, quins són els models de referència que tenen les adolescents o els adolescents en el nivell de sistema educatiu? Doncs, en el cas de les noies, sempre que la seva imatge és secundària. Per tant, progressivament el que fan, el que poden fer és incorporar o integrar imatges de posicions socials secundàries que esdevenen d'alguna manera el model per amb elles a assolir. Si anem a nivell familiar, veurem com això també es reforça sobretot en les classes populars, en les que les dones normalment el que fan és desenvolupar els rols tradicionals de gènere. Les noies tenen un ventall de models de referència molt limitat i això en condiciona la projecció. Compatibilitzar treball i família es converteix en una prioritat apresa inconscientment dels models de dona que els arriben. Les noies tendeixen a aparellar-se abans, en general, i després, sobretot, a elegir treballs de tenir cura de, que en diem nosaltres, treballs de magisteri, d'infermeria, de treball social. Però sempre hi ha una segona lectura, i és que aquests treballs elles creuen que els possibilitaran de poder doncs, compatibilitzar la criança dels fills i la família i el treball en si, la vida professional. No, jo mecànica perquè és lo de petit, motos, bicis, de tot, i és una cosa que és que m'agrada, tocar motors i tal, està bé. Jo la filologia anglesa perquè crec que l'anglès no és una llengua que m'agrada molt, m'agrada. Llavors, el teu futur lloc de treball? Professora. Professora, no? Ensenyament. Per tant, malgrat que el discurs sigui el de la igualtat, si després les pràctiques de la vida quotidiana a través d'aquests materials que us estem dient no ho són perquè elles no tenen referents on què observar per constituir o per configurar la seva identitat, és això el que produeix aquesta distorsió entre l'èxit del sistema educatiu i l'èxit més precari en el sistema laboral i que les dones doncs, no vegin en la promoció professional també una via de realització personal i en això es perdin doncs, moltes capacitats. L'equip de sociòlegs de la Universitat de Lleida analitza ara fins a quin punt els joves interioritzen els models que els arriben dels mitjans de comunicació. Els llibres d'aquesta setmana ens acosten a l'estudi psicosocial del comportament humà. El primer, Introducció a la psicologia social, és una obra col·lectiva editada per la Universitat Oberta de Catalunya, que ofereix una eina útil per analitzar fenòmens concrets, com ara la identitat, la violència i la dinàmica dels processos col·lectius i grupals. El segon, Vocabulari de psicologia social, de diversos autors i editat per la Universitat de Barcelona, és un recull bàsic de caràcter divulgatiu dels termes més utilitzats en la psicologia social. La Universitat de Perpinyà, via Domitià, acaba d'inaugurar el Centre de Llengües, un servei adreçat a tots els membres de la comunitat universitària, amb el qual es vol fomentar el multilingüisme.
Es tracta d'un servei totalment gratuït que posa a disposició dels usuaris un seguit d'eines multimèdia per a l'autoaprenentatge i també està preparat per funcionar com a laboratori de llengües. El català, l'occità, l'àrab i el xinès són algunes de les 9 llengües que s'ofereixen al centre. La universitat vol facilitar amb aquest servei l'aprenentatge de diversos idiomes i augmentar el nivell de competència lingüística dels estudiants i el personal. Fer que la gent, per fi, tingui gust, diguem, per aprendre idiomes i altres idiomes. Aquí proposem àrab, xinès, per exemple, que no, italià, que no s'ensenya molt a la Universitat de Perpinyà. Doncs fomentar la curiositat, també. El grau de doctor és el màxim que es pot obtenir en l'àmbit universitari. I quan aquest s'atorga honoris causa, és a dir, en atenció als mèrits d'una activitat professional, docent o d'investigació, constitueix un reconeixement excepcional. Acabem aquest programa des del Paraninf de la Universitat de València precisament amb un reportatge que ens parla del significat i la litúrgia de la investidura honoris causa. Fins dilluns que ve. Aquest senyor és Alan Deyarmond, hispanista britànic que és a punt de ser investit doctor honoris causa per la Universitat de València. Els moments previs a l'acte d'investidura són de nervis, de tensió. És un esdeveniment que comporta una litúrgia i una escenificació molt acurades. Mentre el paranimf es va omplint amb els convidats, l'homenatjat s'espera. La comitiva de doctors acompanya el futur honoris causa fins a una zona d'espera on s'asseu juntament amb els seus padrins. La comitiva continua fins al paranimf, on el rector comença l'acte. Al cap d'uns minuts, una altra comitiva va buscar l'homenatjat. Posteriorment, un dels seus padrins presenta els mèrits del professor Deyarmond que el fan mereixedor de l'honoris causa. És el que s'anomena la laudatio. En la universitat i a partir de la publicació de su primer treball. La figura de honoris causa no tiene un nacimiento concreto, se hunde en la memoria de los tiempos, es una tradición inmemorial que se practica en todas las universidades de Europa y a su ejemplo, según las que se construyeron en Europa, en todas las universidades del mundo. Es un deseo de ennoblecer de alguna manera y enriquecer cada una de las universidades atrayendo a su claustro para que formen parte físicamente de él las personas de mayor calidad y prestigio. Al mismo tiempo, para aquel al que es concedido el honor, pues es un reconocimiento que se añade a su currículum como un elemento más, como una condecoración, digamos, en su trayectoria académica. El moment clau de la cerimònia arriba quan es fa el nomenament d'honoris causa i se li lliura el birret com a corona dels seus estudis i coneixements. Dels vostres estudis i mereixements. El llibre de la ciència, com a símbol dels seus predecessors, que us cau d'ensenyar i avançar. L'anell que permet signar i segellar dictàmens i els guants blancs, que simbolitzen la puresa que ha de mantenir tant en la vida privada com en la pública. Després d'això, ja és honoris causa per aquesta universitat. I procedeix a dictar una breu conferència. Amigos y colegas. Finalment, l'acte s'acaba amb tots els participants cantant el Gaudeamus Igitur. Todo este simbolismo y todas esas tradiciones en aquellas universidades en las que se conserva tiene que ver con la referencia al pasado, tiene que ver con la identidad, tiene que ver con el deseo de continuidad, con el deseo de sentirse de alguna manera herederos y continuidad viva de la institución que ha sido gloriosa en diversos momentos. Es como en otras muchas instituciones de todo el mundo, pues la autoafirmación de la propia identidad. En ese sentido, estos actos han sido modificados en muchas universidades modernas.